Val, comencem la sessió ordinària del ple d'avui, 31 de març, en el següent ordre del dia. El primer, l'aprovació de les actes anteriors. Partit Popular. El micro, Carmen. Vale, ¿ahora? Sí. Todo bien, votamos. No, sí que estaba. Me voy a dejar todo el rato encendido porque si no se ve que no funciona, perdón, ¿eh? Perfecto. Que sí, que votamos a favor de las actas. M'has donat la El paraula. compromís, que no m'havia activat jo. Vale. No, sí, nosaltres també les hem llegit i votem a favor. PSOE. Per supost. A veure, no n'hi ha. Procedim a la votació. Vots a favor. Per unanimitat. Molt bé. El segon punt del dia és l'aprovació del Pla d'Acció pel Clima i l'Energia Sostenible. Irene, regidora de Medi Ambient, te doy la palabra. Hola, buenas tardes. Buenas Bueno, tardes. pues desde 2015, pues este equipo ha apostado por las acciones del cambio climático. Muchas de las acciones de las que estamos haciendo y de las que vamos a trabajar son, por ejemplo, las placas solares en los edificios municipales, que ya tenemos, puntos de carga eléctrico gratis, los ciclocalles que están, por ejemplo, en Virgen del Pilar, que podemos encontrar, los Smart Cities con la monitorización de los cuadros eléctricos del ayuntamiento, las modificaciones de las ordenanzas municipales y bonificaciones del ICIO, IAE o IBI, la gestión con la oficina verde, que la verdad es que nos está yendo súper bien, y la implantación del 50 y 50 en el colegio, que como habéis podido ver, dentro de nada empezaremos con ello. Y nada, que más que nada desde el ayuntamiento está claro que hay que cumplirlo todo y que esto va a estar hecho en el 2030, por supuesto. Y también hay que concienciar desde nuestra parte a todos los vecinos que es muy importante reducir el ahorro de energía y el ahorro de las emisiones. Y para esto, pues tenemos que poner entre todos de nuestra parte y colaborar para que todo esto funcione en un futuro y podamos conservar nuestro planeta como toca. Partido Popular. Vale, sí, yo es que tengo unas pequeñas dudas. La primera es, bueno, todo lo que ha dicho Irene de lo que ya habéis realizado. En 2018 en el colegio se hizo, bueno, se cambiaron las ventanas y en el documento, bueno, uno de los documentos que mandasteis, que pone que en el apartado de renovación del buits per baixa eficiencia del actual, pone que hay que sustituir las ventanas otra vez. Entonces yo no sé si es o que no se ha puesto o que hay que hacer otra vez cambiarlas. No, Carmen, el Ah, problema sale que el punto de partida del análisis es del 2010. Por eso muchísimas de las acciones ya se han ido haciendo durante este periodo de tiempo. Si te fijas, siempre hablan del 2010, del punto de partida Claro. de análisis. Yo tenías un poco, claro, porque es 2010, pero ya estamos en 2020 y yo pensaba que había muchas cosas que iban a Es poner que de primero ahora, el ¿sabes? pacto de alcaldías se tenía que haber cumplido unos ítems al 2020, pero no se llegó a hacer muchas de las cosas y se alargó hasta el 2030 en su Vale, momento. entonces ese apartado no le hago caso y es que ya se hicieron y ya no se tienen que Eso volver a es. hacer. Muchas de las acciones que ves o están hechas o están en vías de hacerse. Sí, pero como hay o sea, en la página 8 del documento 7 creo que es, sí que están pues las medidas que ya se han cumplido se van a empezar a cumplir, que por ejemplo como lo de la recarga de los coches y eso, ahí sí que estaba, pero como esto no estaba, pues me entraba un poco la duda, pero bueno, ya está. Luego otra pregunta, porque he estado leyendo la página web y ponía que es como que este plan se tenía que hacer a los 2 años siguientes de haberse adherido.
y pone ahí en la página, se adhirió en 2016. Y justo... Entonces, no te oigo, Raquel. María José creo que también lo sabe. Bueno, no, es lo que estaba diciendo Jesús antes. Teníamos que haberlo cumplido para el 2020, como no se hizo. Por eso existe lo de la Agenda 2030, existe por ese motivo. O sea, Vale. el compromiso es que antes del 2030, evidentemente, estén todas estas acciones realizadas. Y evidentemente desde el ayuntamiento estará y estaremos todos, creo yo, con unanimidad, concienciando a toda la población para que así sea. Y luego, Carmen, el problema es que nosotros como municipio no teníamos la capacidad para hacer este estudio. Claro, Entonces, lo ha hecho Diputación. claro, eso A iba los a pueblos menores de 5.000, entiendo que a todos. Por eso dar las gracias a Diputación por habernos ayudado a poder realizar este trabajo que habría sido imposible, porque como también habrás leído en el documento, especifica que la persona que se estaba encargando de esto era la gente de desarrollo local. Es que no tenemos a nadie más. Entonces, si no hubiera sido por la ayuda de Diputación, no habríamos podido tener este documento tan amplio y tan extenso. ¿Vale? Sí, bueno, pues eso, que vamos a votar a favor. Lo único que sí, como que dice en algún documento que no tenemos los recursos suficientes o lo mejor para llevar a cabo todo en 2030. Entonces yo entiendo que va a haber alguna subvención o alguna pequeña ayuda para poder llevarlo, porque claro, es mucho dinero y no tenemos la capacidad. Claro, por eso, por ejemplo, Diputación, además tenemos aquí a la diputada de Medio Ambiente, ha puesto, que creo yo que querrá hablar después, y me parece correctísimo, ha puesto en marcha una serie de medidas, una serie de subvenciones del plan Reacciona, por ejemplo, al que hemos optado para poder llevar a cabo estas acciones, porque si no, ayuntamientos pequeños nos es totalmente imposible. Te doy la palabra a Rosella, se la doy a María José primero. A María José primero, ¿te parece? Si haràs primer Rosella i després ho explique jo, si voleu. Pues primero Rosella como portavoz de Compromís y después María José mismo. Bueno, nosaltres, abans que res, pues, dir que anem a votar a favor, per suposat, perquè pensem que és imprescindible tindre una agenda a complir i uns objectius concrets, perquè és un tema que ja no pot demorar-se ni un segon més el que ens posem les piles. Però sí que la veritat ens ha sabut mal la intervenció de la regidora de Medi Ambient quan ha dit que des del 2015 este equipo de gobierno pense que ells deben parir, se diu en valencià, ser agraïts i precisament l'àrea de Medi Ambient l'ha gestionat des de 2015 a 2019 una regidora de Compromís. Aleshores és convenient, ja que compartim equip de govern, pues compartir també els èxits que, de fet, bona part de lo que ha dit s'impulsa durant aquests 4 anys. Aleshores, nosaltres sí que ho faríem. És a dir, si estiguem governant, tindríem sempre en compte que durant 4 anys hem governat i se sentim molt orgulloses d'aixòs anys en què hem cogovernat 2 partits, perquè creguem que el compartir govern és enriquidor per a tota la ciutadania, que veig que diferents partits poden treballar junts de cara a millorar el poble i, en aquest cas, el poble, la regió, el país i el planeta. Aleshores, ens ha sabut mal, la veritat, que no se mente ni un momentet a la gestió compartida que vam tindre. Jo antes de que... Dit això, només que res perquè ho tenia escrit, si haguera sigut improvisat, entenem que això està en aquest punt de reflexió, però tenint-ho escrit, pensem... Yo creo, perdona que te corte, Rosella, creo que todo lo contrario, creo que ha valorado el hecho de que estuviéramos gobernando juntos, porque no ha dicho que nosotros como tal, fue el equipo de gobierno que estaba en el 2015. En el 2015 teníamos un pacto de gobierno, Compromís y PSOE, y eso es, no hace falta decirlo, por supuesto, si hace falta se dice que no hay ningún tipo de problema, pero es cierto, desde 2015 el compromiso, tanto teniendo la alcaldía Compromís como PSOE, fue siempre el mismo. Las concejalías las teníamos autónomas cada uno de nosotros, como hoy en día se sigue haciendo, pero evidentemente todo el trabajo sigue siendo en equipo y todo el trabajo es en equipo y, por supuesto, dar las gracias a la concejala de Medio Ambiente de entonces, al concejal que después estuvo detrás de ella y ahora Irene, porque ninguno de los tres ha bajado la guardia en ese tema. ¿Vale? Entonces, por supuesto, las medidas que se impulsaron en el 2015 son gracias a María José Amigó, que era la concejala de Medio Ambiente de Isla. María José Amigó, para hablar. Bueno, no, dit això, també dir que suposa que s'entén, no és el que ha dit, el que has explicat tu a Carmen,
que nosaltres en aquesta època, quan se va publicar les ajudes de la Diputació, les vàrem demanar i com era també un requisit prou important per demanar altres tipus d'ajudes, pues, n'hi havia una llau de sol·licituds. Aleshores, la Diputació no dona abast, o sigui, no tenia prou pressupost per atendre totes les sol·licituds. Aleshores, a nosaltres no ens va tocar en la primera vegada d'aquesta convocatòria i per això se va demorar que fins avui no, que s'hagi tingut aquest document. És a dir, que nosaltres demanarem les ajudes la primera vegada que se varen convocar, però com no arribaven els diners, ja se ens va dir des de Diputació que se farien les gestions pertinents perquè se poguera prorrogar aquests 2 anys que estava comentant Carmen, de forma que poguérem accedir a aquestes ajudes i poder tindre avui este pla que en els nostres recursos pues, no els podríem tindre. Només era això. Gràcies. Sí, bueno, moltes gràcies, Rosella. Bueno, jo la veritat és que del 2015 al 2019 he sigut la regidora de Medi Ambient, ara sóc la diputada de Medi Ambient, de la qual estic doblement contenta de que això arribi. Ja ho ha explicat Rosella i és cert que ho vam impulsar el govern de la Diputació, compartit també PSOE Compromís en aquell moment i ara també per el diputat de Medi Ambient, que era Josep Bort, i sí que és cert que en aquell moment vam ficar com un al·licient per a que els pobles s'adheriren al pacte de les alcaldies el fet de que tenien més subvenció del pla d'inversions, el que en aquell moment era primer el PEPOS, després el SOM i ara és pla d'inversions i ja està. De la mateixa manera que ara fiquem altres tipus d'incentius, com per exemple el tema dels ODS, doncs en aquell moment era estar adherits al pacte de les alcaldies. I sí que és cert que vam tindre de 14 municipis que en el 2015 ja havien adherits, ara n'hi ha 224, o sigui, pràcticament tots els de la província. El que ha comentat ja, ho heu comentat tots, que evidentment els municipis més menús no tenen els recursos suficients per a poder fer aquest tipus de document, com el document del PACES que ens han entregat ara. S'estan entregant per lots perquè els han fet diverses empreses a tots els municipis. He preguntat exactament el nostre i ens han dit que tenim fins el 30 de setembre, tenim temps, però millor si ho fem ja, per a pujar-lo o enviar-lo a Europa. Això és cert que com que no arribàvem al termini, des de la Diputació se va demanar una pròrroga, perquè així sí que n'hi ha que complir els terminis i si no, com és un pacte de les alcaldies que és a nivell europeu, si no complim ens tiren, o sigui, no és cap broma. I sí que se demana pel fet que havien demanat que el document l'elaboraren la Diputació, una pròrroga i la van concedir. Aleshores, per això no han tingut fins ara i no s'han complit els terminis en el 2020. Però, vamos, que estem dins dels terminis. Ja la tenim fins el 30 de setembre per pujar-lo a la plataforma o bé directament des de l'Ajuntament, o també m'han dit que si no podem enviar-lo al Servei de Medi Ambient de la Diputació i des d'allí ens el pugen. Però, vamos, que ho fem ja, que no s'esperem a setembre, que no se mos oblide i ja està. I bueno, jo què vaig a dir? Encantadíssima de que l'Ajuntament de Bonrepòs se mira amb ell, també perquè així ho vam acordar quan vam aprovar per unanimitat la moció declarant l'emergència climàtica, se demanarà les subvencions del Reacciona, no ens han donat totes, però bueno, van eixir ja i jo vos anime a que torneu a demanar la del cicle integral de l'aigua, que és que han tingut moltíssimes sol·licituds. Ara, entre totes, hem tingut més de 835 sol·licituds de totes les subvencions. Bonrepòs i Mirambell ha estat agraciat en més d'una. Vull dir, el 50-50 només ha arribat a 40 escoles. Nosaltres som una. Crec que és una bona notícia i també les fotovoltaiques, però vamos, que tornem a demanar. I si teniu algun dubte, no tingueu cap problema en cridar a l'àrea per a que ens diguin un poc, potser, per què no tinguérem la puntuació suficient, per exemple, per al tema del cicle integral de l'aigua. Que hi havia moltíssimes sol·licituds. Tingueu en compte que eren 100 milions i demanaren sol·licituds per import de 15. Vull dir que més del doble. O sigui, fan falta moltíssims diners perquè el tema del clavegram ha estat sempre molt abandonat, però ahir anem a invertir este any. L'any passat van ser 14 milions, este any seran 16. Vull dir que anem a tindre més recursos. I van eixir en breu. Vull dir que altres coses les anem a fer junt en l'IBACE, per exemple, el tema de les centrals d'energia local, i vull dir que sí que anem a intentar fer coses també en col·laboració amb la Generalitat. I jo dir-vos que no ho abandonem. Planeta en tenim un, sempre ho dic, i ara la setmana passada presentaren la plataforma educativa que Fost la va veure i crec que és una ferramenta bonica també per a l'escola i tal, i que intentem fer tot el possible per a cuidar el planeta i no ho deixem. Això és importantíssim, crec que en això hem estat sempre tots i totes d'acord.
tots, partits de govern i de l'oposició, i bueno, que el que necessiteu ja sabeu que estem ací per a tirar una maneta i endavant. Que lo de l'aigua segur que ja t'he dit que tornarem a insistir que ens ha matat això. Zoe? Si no, una coseta, no. Lo de l'aigua en este cas, el problema va ser el temps, perquè crec que sols agafaren per instàncies les primeres en este cas, perquè crec que tenien quasi tots els punts, però serem els primers este viatge, segur, en presentar-ho. I sol recordar que hem de reduir un 27% el consum d'energia i un 42% les emissions. Aleshores han de posar-se les piles, sobretot a nivell privat, perquè estic segur que a nivell administració l'anem a complir sí o sí, i el problema va estar a nivell privat, que hem de fer molta pedagogia i treballar molt en la gent per a que aposte per allò. I com ja hem fet, baixant impostos i bonificant per a que la gent pugui posar-se bé plaques i el que necessita en aquest cas. Per arribar a aquest 40%, aleshores, tots a treballar en allò. Bueno, i també vos vaig a dir una cosa, que és una bona notícia. Este any hem decidit, perquè els ajuntaments, sobretot els més menús, ens ho han demanat, que les ajudes del Reacciona siguen preconcedides en un 85%. Aleshores, quan ens donen la subvenció, directament ens ingressarem el 85% perquè els pobles més xicotets, n'hi ha pobles que han demanat totes, quasi tots els pobles del racó d'Ademús, ho han fet també, que se li han donat totes, però és que és molt menor el pressupost que tenen, que les ajudes que se li han donat, i aleshores molts no ho poden executar si no és així, donant les ajudes almenys en un 85%, i si després no ho executen les han de tornar. Però, bueno, com altres ajudes que també se donen així. Així que ara seran preconcedides i en el moment en què les concedisquen farem arribar els diners als ajuntaments per a que puguen treballar. Vull dir que és un canvi que hem fet este any en les bases, per a que també ho sapigueu ja. Gràcies, està molt bé. Doncs votem. Vots a favor? Sí. Per unanimitat, també este punt. Val. El tercer punt del dia és la ratificació de la resolució d'alcaldia 421 sobre retroacció d'actuacions de l'expedient de licitació del servei de neteja d'edificis municipals. Bueno, vist que s'ha detectat un error en l'expedient obert en aquest ajuntament per a la licitació del servei de neteja, considerar que la correcció de l'error detectat implica una modificació del plec de prescripcions tècniques no atribuïble a un error material de fet o aritmètic, segons l'estipulat en l'article 124 de la llei 9 del 2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic. Per a aquesta alcaldia es va procedir a dictar mitjançant resolució d'alcaldia la retracció de les actuacions de l'expedient de contractació a la fase anterior a l'aprovació dels plecs. Així, considerant la urgència i necessitat d'aprovar aquesta retroacció, primer, de conformitat amb allò disposat en els articles 122, 124 i 233 de la llei 9/2017 de contractes del sector públic i a fi de determinar previ l'estudi correctament el pressupost base de licitació, així com el seu corresponent desglossament. Retrotraure les actuacions de l'expedient de contractació del servei de neteja dels edificis municipals a la fase anterior a l'aprovació dels plecs i la corresponent convocatòria deixant sense efecte les actuacions realitzades posteriorment. I segon, publicar la present resolució en la plataforma de contractació de l'Estat deixant sense efecte la convocatòria publicada en data 12 de febrer de 2021 en la plataforma de contractació de l'Estat per a la licitació de l'expedient SE 01-2021, neteja dels edificis municipals de Bonrepòs i Mirambell. I per tercer, ratificar i present decret en la pròxima sessió plenària, que és aquesta. Partit Popular. Sí, a ver, yo entendí más o menos en la comisión informativa que ha sido un error de ellos porque, o sea, les faltaban mandar o han mandado mal unos papeles. A ver, yo, si se tiene que arreglar, se tiene que arreglar, pues solo decir que esto ya me hace, bueno, me da un poco de inseguridad frente a esta empresa, ¿no? Porque son cosas que si ya desde un principio hay problemas y que tendrían que, no sé, tener más, tener más diligencia a la hora de hacer estas cosas, porque no son contratos pequeños, son contratos con mucha cantidad. Pero ya está. Compromís? A veure, és una cosa que s'ha d'aprovar perquè s'ha de tirar avant, perquè n'hi ha que treure la licitació quan més prompte possible
i el que a nosaltres ens ve al cap és que aquesta contractació, quan se va portar el plec, se ens va dir precisament que s'havia millorat la quantia econòmica per a millorar les condicions laborals de les persones que allí treballaven. Nosaltres ja posarem en dubte això perquè a una empresa privada no se li pot exigir que millore res, sinó que fa una oferta i en això s'apanya. Però és que ara, vist això, encara damunt d'aquests diners no se corresponien en la quantia econòmica que s'havia de pagar a les treballadores o treballadors. Aleshores entenem que ara esperem que ho hagi fet bé, però és que ja no sabem si fiar-nos, si l'Ajuntament hauria d'haver demanat a una empresa externa o aquí fora aquesta validació de dades, perquè aquí vos diu que aquestes dades que han enviat ara no són també correctes. S'ha comprovat que són correctes per una altra via o s'estem fiant una altra vegada de l'empresa que ens ho havia donat mal? Ens van fiar la primera vegada d'esto, que com l'anterior vegada que van portar aquesta licitació, van fer això, ens van portar les dades, les hores, etc. Van tindre una reunió, el regidor de Serveis Municipals, José Manuel Alberic, el representant de la Fuente, en aquest cas, que és l'empresa de neteja, i l'alcaldessa, que soc jo, i ens van donar tots els números, perquè evidentment nosaltres un plec tècnic de les hores i de les quanties no ho podíem fer perquè no estem capacitats per a donar aquestes dades. Aquestes dades, evidentment, eren d'ells. Sí que varen dir tot això de que estaven contemplades totes les millores per a les persones, perquè estaven contemplades els triennis, estava contemplat tot, se suposava que estava contemplat tot en els diners que ens havien donat. De fet, van reconèixer el seu error perquè va ser la tercera vegada, veritat, Carlos? Li vam preguntar 2 vegades, sí que ens va passar les dades ajustant-se al import que ens habían donado. Mandaron varios correos, lo que pasa es que al final se le ha requerido por escrito y creo que el otro día han presentado ya por registro de entrada los datos. Sí, los datos los han presentado esta semana cuando les hemos vuelto a requerir, porque bueno, nos comunicó que le había faltado pues, una columna en la suma y que por eso había sucedido ese error. Evidentemente no nos parece serio tampoco esa cuestión y ahora cuando hagamos los números sí que es cierto que hemos preguntado, bueno, se ha preguntado a otra empresa para saber si realmente está correcto o va a estar correcto cuando lo vayamos a hacer el cálculo total para sacar el nuevo pliego de limpieza. De todas maneras, os lo pasaremos con antelación. Eso es. Una pregunteta soles, que més o menys quin termini teniu per a tornar-ho a traure? No sé, esta semana lo han presentado, el requerimiento que les hemos hecho, ahora hay que estudiarlo, hay que volver a sentarse con ellos y mirar todos los números, y una vez cuando tengamos los números con ellos, que son realmente con los que empezamos a hacer el pliego técnico, se intentará comprobar esos números para que sean correctos y realmente no tenemos una limitación de tiempo. Hasta ahora pues sigue trabajando como hasta ahora la cosa que estaba, hasta que saquemos el nuevo pliego. D'acord, gràcies. Eso es. Sí, no. En este cas, clar, una empresa que està tants anys així al poble, que sempre s'ha renovat, havia funcionat, i havia que confiar en els números que havien passat. Si han comès una errada, doncs esperem que se quede soles en això i ara estiga tot com toca i el traguen pronte i se'l quede, que se'l tinga que quedar. En este cas, com sempre s'ha fet. Passen a votació. Vots a favor? Per unanimitat. Bé, passem al següent punt, que és la dació de compte de l'acord de la Junta de Govern Local de l'aprovació de la liquidació del pressupost general del 2020. Se vos ha passat la informació. A mi m'agradaria recalcar el remanent de tesoreria per gasts generals, que és el remanent de tesoreria llevant els saldos de dudoso cobro i l'excés de finançació afectada. I tenim un remanent per a gastos de 486.961,01 i un superàvit de 264.960,52. Mari Carmen, ¿volies decir algo? No, son los datos de la liquidación. Ya, es que esto es un mero trámite. Partido Popular.
A ver, bueno, sí, nosotros en los presupuestos generales de 2020 votamos que no, entonces, pues a la hora de votar, pues sería un poco sin sentido. Sí que es verdad que hemos votado a favor de varias modificaciones de créditos durante el año, porque hemos visto que han sido necesarias por la circunstancia de, bueno, de pandemia mundial, pero bueno, no hemos participado en lo que es la gestión de los presupuestos. Compromís? Sí, a veure, nosaltres pensem que, bueno, que aquesta liquidació està basant en uns informes i que aquests informes són favorables i, per tant, com també és donar comptes, entenem que no s'ha de votar, doncs ens donem per assabentats i, bueno, que s'intenta gestionar el millor possible aquest remanent i que redunde en el benestar de les persones que viuen en Mont-repòs i Mirambell. I això és el que estem treballant també des de l'oposició, Compromís per lo menos, per a que tot allò que siga en benefici de les persones tinga el recolzament i, en el cas que siguin documents, sempre les nostres propostes constructives. Aleshores, aquest document ens referma en que, bueno, que s'està fent bona gestió i ara pues, que aquests diners de remanent se poden invertir en millorar la vida de les persones. Zoe? Sí, no, nosaltres pressupostos estem d'acord que són molts els números a pesar de l'any que van tindre l'any passat, o sigui que reflectar que seguim pagant el deute i que a final d'este pressupost que està ara en vigor doncs, el deute haurà baixat moltíssim en comparació al que hi havia quan l'equip del govern anterior va rebre els comptes a 2015. Per tant, crec que la gestió és l'adequada i n'hi ha que seguir així. Per tant, votarem a favor. Serà el següent punt, que és el punt 5, és la moció del Partit Popular sobre col·locació de la carpa per a la realització del PCR. Carmen? Bueno, sí, nosotros no sabíamos ya que Raquel les había ofrecido al centro de salud que se pudiera poner una carpa. De todos modos, queremos que salga a votación porque sigue viniendo, puede que venga otra cuarta ola, y entonces en un momento no la han querido, pero a lo mejor en las circunstancias cambian y entienden que es buena idea ponerla. Y además, como pone en la moción, siempre es cuando el centro de salud lo vea necesario, así que como no se les obliga a nada, creemos que es una buena idea y votar a favor. Bueno, sí, y si nos puedes pasar la información del centro de salud, Raquel, que dijiste que ibas a pasar la comisión informativa. No me he acordado. ¿Qué es lo que querías que te pasara? No sé, dijiste dijiste que tenías todas las cosas que habíais hecho y tal. Sí. Bueno, ahora primero que hable con Rosella, si quieres. Sí. Sí, nosaltres, a veure, anem a votar a favor d'esta moció, però ens agradaria, si estem tots els partits d'acord, que no se centrara sols en la carpa, sinó que fora la carpa o qualsevol altre recurs que tinga l'Ajuntament i que siga requerit per el centre de salut, ¿vale? O sigui, no sols la carpa, perquè si no cada cosa que demanen, si hem de fer una moció, entenc que si anem a estar tots d'acord en votar a favor, que no siga sols per aquest element, sinó que suposa que ja ens va explicar que Raquel està en contacte i que s'està oferint tot el que tenim l'Ajuntament per a posar a disposició, doncs si això se va votar, que s'afitxa, no? Que no només la carpa, sinó qualsevol recurs que tinga l'Ajuntament i que facilite la gestió de la pandèmia. Aleshores, si pot afegir, per a nosaltres seria millor, perquè inclouria altres recursos que no són una carpa i que el que estem dient és que com a corporació anem a oferir tot el que tinguem al nostre abast per a que estiguem més còmodes i se pugui treballar millor en aquest tema. Jo com regidora de Sanitat, Jesús, si me deixes anar a donar tu, però nosaltres votarem a favor sempre que s'incloga això, que era una de les coses que volia dir, que qualsevol element que necessite el centre de salut i sempre a petició del centre.
que és important també que aquesta part estiga. No anem a portar una carpa darrere d'ells encara que no vulguin. Val? Jo crec que aquesta coletilla també a mi personalment m'agradaria. I en quant a les coses que s'han fet per a l'ambulatori, per supòs, tenim una gestió setmanal d'informes amb elles, amb ells, perquè és important, perquè de normal sempre ha hagut una bona relació en el Consell de Salut. Avui en dia el Consell de Salut no se pot juntar, però sí que estem en la cap de zona tant de mèdica com d'infermeria constantment. I coses que hem fet en aquest temps, per exemple, per a ajudar-los a que estiguen millor, són volien una font d'aigua per tindre no tindré ampolles per allí i tindré més problemes pel tema Covid. Ens ha aparegut bé, li hem proporcionat una fuente, li hem proporcionat, per exemple, una aula dalt en el segon pis del multiusos perquè on estaven abans per a poder esmorzar i tenir les seues coses, avui en dia s'utilitza per a consulta respiratòria i, evidentment, no tenien aquest puesto. I, per exemple, avui també mateix ha estat un personal de manteniment del nostre ajuntament ficant a migdia cable de red perquè ha arribat un nou ordinador. Informàtica de conselleria no sabia quan podia vindre a instal·lar-lo i, evidentment, per a millorar la gestió de l'ambulatori, nosaltres ens hem oferit per a que la persona de manteniment posarà aquesta connexió de red. Així com totes les coses. Nosaltres som molt pesats, molt pesades. També vam ser en la reunió per la vacunació massiva per oferir qualsevol puesto, qualsevol cosa que estiguera a la nostra disposició. Pues a nosotros nos parece bien colocar en la moción esto y, bueno, cuanto más medios podamos ofrecer, mucho mejor. Pues voten llavors. Dime, Jesús, perdó. Millor seria dir la coletilla com quedaria. La coletilla seria que qualsevol element que ens vulguin demanar, no està a favor de qualsevol element que vulguin demanar des de l'ambulatori. Rosella, i sempre a petició del personal sanitari. Això és el que a mi sí que em fa arribar. Sí, a veure, jo el que crec que n'hi ha que posar és que qualsevol recurs que tinga l'Ajuntament, perquè, clar, a lo millor s'ha de valorar si ens demanen, jo que sé, un aparello de rayos X, pues a lo millor no tenim recursos per comprar-lo. Això seria que qualsevol recurs que tinga l'Ajuntament, tant humà que puguen donar, i posar-lo a disposició sempre que se requerisca per part de l'ambulatori. Ens queda clar a tots i totes com quedaria? Doncs anem a votar. Vots a favor? Sí. Doncs ho aprovem per unanimitat. Bé, així vos ha enviat 2 punts que volien incorporar a l'ordre del dia per urgència. El primer punt que anem a votar la seva inclusió, si ho fiquen o no, seria la suspensió de la taxa d'ocupació de la via pública per Covid. Vots a favor per a incloure en el ple? Doncs per unanimitat. Ostres, Patricia s'ha anat. No tenia cobertura. Estava fallant la connexió. Vale. He vist ara. Vale. Pues... Se está uniendo, pone. Pues espera, me espere un segundo. ¿Me veis? No, ¿Ahora? te oímos. ¿Me oís? Sí. A ver, ya está. ¿Que se ha ido la conexión? ¿Me conecto por el móvil? Vale, muy bien. Ahora Mientras sí. nos escuches, Patri. Sí. Muy bien. Bueno, pues vist l'acord adoptat per aquest Ajuntament en ple en data 9 d'abril de 2020, en el qual, entre altres mesures, es va acordar la devolució d'ofici de la part proporcional de la taxa de l'any 2020 per ocupació de via pública en terrasses per taules, cadires i elements anàlegs durant la vigència de l'estat d'alarma per la pandèmia de Covid-19 i considerant que en l'actualitat la situació sanitària és similar a la d'aquell moment, continuant l'estat d'alarma vigent per la pandèmia. Considerant que, entre altres, les empreses d'hostaleria estan patint les conseqüències derivades de les mesures restrictives dictades per a controlar la situació sanitària en l'estat espanyol i la Comunitat Valenciana. A la vista de tot això, es proposa a aquest Ajuntament en ple l'adopció del següent acord. Primer, suspendre la taxa per ocupació de via pública en terrasses per taules, cadires i elements anàlegs a les empreses d'hostaleria del municipi per al que resta de l'exercici 2021, amb eficàcia des de la publicació
de l'aprovació definitiva de l'acord. I segon, que s'exposa al públic per termini de 30 dies a l'efecte de reclamacions, quedant definitivament aprovada en cas que aquestes no es presenten. Partit Popular. Sí, bueno, estamos a favor justamente ahora, cuanto más ayudas y trabajar con ellos, mejor. Lo único es que entonces se suspendería a partir de abril. A partir de, ahora se manda a publicar, si estuviéramos de acuerdo, se manda a publicar, tiene que estar 30 días publicado a partir del día que se publica y en el mismo momento de los 30 días entraría en vigor. Vale, a partir de ese momento. Y al final, como hablamos ayer, que dijisteis que a lo mejor o se hacía con los meses que ya bueno, no estaban suspendidos o que se iba a prorratear, al final más o menos sabéis cómo lo vais a gestionar. Es lo mismo, Carmen, se les cobra una tasa por año, entonces si se les ha cobrado ya, se prorrateará la parte desde que está publicado hasta final de año en la devolución, y si todavía no se les ha cobrado, tendrá que pagar esa parte. Vale. Compromís? Sí, Compromís ja ho varem dir que estàvem a favor. És un sector que entre temps que ha estat tancat i temps que pues jo que sé, la gent s'ha d'adaptar i tot això pues és una forma també d'ajudar-los a que passen este any pues lo millor possible i no hagin de tancar. Sí, nosaltres també. Sols afegís que tampoc se'ls va cobrar per suport en el moment del CES va fer tancar, tant quan van confinar a lo que possible amb ell, com quan han confinat a la comunitat i han fet tancar els bars a les altres poblacions també, i ells també han seguit. Aleshores, això tampoc es cobrarà. Pues passen a votació, vots a favor, per unanimitat. El següent punt del dia que portem és per a incloure, té que veure en una subvenció que ens ha arribat de l'IBACE i és una modificació de crèdits perquè hi ha una part que evidentment ha de posar l'Ajuntament. Vots a favor per a incloure aquesta proposta? Pues vista la concessió de la subvenció de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, IBACE, per la qual es convoquen ajudes per a projectes d'inversió per a la millora, modernització i dotació d'infraestructures, serveis en polígons, àrees industrials i enclavaments tecnològics, es proposa a aquest Ajuntament en ple l'adopció del següent acord. Aprovar el següent expedient de modificació de crèdits. La partida que es crea és una de millora de vorera i accessibilitat de la calle Gabriel Esteve i altra de redacció de projecte i direcció d'obra de l'IBACE. Ambdues són 68.391,63 euros i les partides que disminueixen per a completar el total del que hem de posar serien la subvenció nominativa de caràcter cultural de la rondalla, que són 4.200 euros, i la partida de festes en 7.652,28 euros. Partit Popular. Sí, vamos a votar a favor y sobre todo que se disminuya la partida de fiestas, ¿no? Ahora como estamos, sobre todo hay que darle más prioridad a otras cosas. Bueno. Compromís? Sí, nosaltres, si ens pots explicar això de la disminució de la subvenció de la rondalla i després, si ens pots explicar exactament l'aportació municipal, quina seria de la subvenció total que ens donaria l'IBACE, quins són els diners que ha de posar l'Ajuntament. Sí, te lo explico yo misma. Bueno, la subvención es que, claro, no recoge el 100% de la obra. La obra, el coste total, incluido el proyecto, son los 68.391,63. Pero solo, de subvención recibimos un poquito más del 80%, o sea, un 82, no llega a un 83%, que son 56.539. Entonces, el resto que nos falta, que son los 11.852, se financia, como ha explicado Raquel. Hemos recibido la renuncia de la rondalla a la subvención nominativa por escrito. Entonces, ante eso ya, pues evidentemente sí que podemos disponer de ese dinero porque tenemos su renuncia.
y son 4.200 euros. Y el resto hemos decidido, pues están todas las partidas muy ajustadas, o sea, prácticamente no tenemos sobrante ninguna, entonces lógicamente lo hemos cogido de fiestas. Si estas finalmente luego se van a llevar a cabo, pues ya la completaremos de algún modo. Si nos entra alguna subvención o a ver, pero de momento la cogemos porque como no son seguras, és por eso. Moltes gràcies. Nosaltres votarem a favor. O sigui, el que sí que volíem saber és aquesta informació que t'agraïm que mos la facis arribar, Mari Carmen, i res, estem molt d'acord en que és que estem dient el mateix. O sigui, són diners que mos arriben d'altres institucions superiors que mos ajuden a dur a terme aquestes obres. Aquestes obres s'haurien d'haver fet fa 1000 anys perquè està fatal i vorera. Està fatal que s'està posant en perill a les persones que circulen. Aleshores, agraïm que mos arriben els diners necessaris i demanem, per favor, que se facin els tràmits el més pront possible perquè se pugui solucionar. Abans que la gent, per exemple, de la falla pugui ja tornar a l'activitat, si poden tornar ja en una vorera en condicions, serà molt bé. Gràcies. Molt bé. Zoe? Sí, nosaltres estem d'acord i recordar que aquesta subvenció la demanarem també l'any passat. El problema va ser que se van eliminar aquesta línia de subvencions perquè vingui el Covid. Si no, segurament a dia d'avui estaria executada, però agraïm que vinguin subvencions així i esperem que no sigui l'última. Doncs passem a votació. Vots a favor? Sí. Per unanimitat. Molt bé. Pues res, passem al següent punt, que és informes de presidència. A banda de les resolucions d'alcaldia que se vos han enviat, volia contar-vos, com faig en els plens ordinaris, algunes de les coses que anem fent sobre el planificant, contar-vos que el equipo redactor ha entregado ya el proyecto de la ampliación del colegio, que adecuará los lavabos, la cocina y el comedor. Que el presupuesto total, como ya bien sabéis, es de 1.072.421,22 euros, que el proyecto presentado prevé la construcción de 4 nuevas aulas en la primera planta del edificio, sustituyendo a los actuales barracones. Asimismo, se readaptarán las instalaciones de la primera planta del edificio y en infantil se mejorarán tanto las aulas como la zona exterior, con la construcción de un circuito de bicis, nuevos juegos infantiles, la instalación de pavimento de caucho, además de la adecuación de la cocina y el comedor. A ello también se le sumarán otras actuaciones, entre las que están la sustitución y pintura del vallado exterior o la renovación del suelo de la entrada principal. Dentro del proyecto se han establecido otras mejoras menores, entre las que se incluye el pintado del exterior de todo el centro y de las puertas de acceso. Otras mejoras que también hemos incluido en el proyecto son la instalación de una caldera para mejorar la eficiencia energética, así como luces LED en el exterior y proyectores en instalaciones deportivas. El proyecto también contempla mejoras como la dotación al centro de 11 monitores de televisión, megafonía, pararrayos, nueva señalización, un grupo electrógeno y un sistema de alarma. Hemos contratado a un despacho de abogados para la redacción de los pliegos de la adjudicación de la obra del Planificant, que se adjudicó, de hecho, este lunes día 29. También comentaros sobre las becas de comedor municipales, que desde este mes de febrero pasado se comenzaron a pagar las becas de comedor a las familias que lo han solicitado y cumplían las bases para poder mejorar la conciliación familiar. Sobre los presupuestos participativos ya se han realizado las actuaciones del 2020 y se ha comenzado con el proceso del 2021, con la recogida de las propuestas por parte de las vecinas y vecinos, y mañana, día 1, presencial seguro, online, esperemos que no caiga el sistema, que teníamos problemas, empieza la votación, ¿vale?, de las propuestas admitidas este año. Nos hemos adelantado un poco en el proceso para que no se complique, como nos estaba pasando últimamente a final de año. En la jardinería, contaros que hemos incorporado a una persona en prácticas a este servicio y que desde el cambio a la nueva empresa pues, ha mejorado muchísimo el cuidado de nuestros parques y jardines. Sobre el cambio de la ubicación de la FPA, el 12 de enero comenzaron las obras, están a falta de pequeños detalles y tras lo cual, y antes de ponerlo en marcha, invitaremos a la corporación a ver el resultado a los dos partidos de la oposición en la segunda quincena de abril. De paso, hemos hecho una pintura global del edificio, abrillantado del suelo, etc. En cuanto al asfaltado, ya tenemos fechas, se va a realizar del 6 al 9 de abril, la parte de la calle Macarella y el carrer del Mig.
como si habéis pasado por esas zonas ya habréis visto la señalización, supongo que la habrán puesto ya. La adjudicación de las obras de los despachos de servicios sociales aún no está. Estábamos a falta de los justificantes de Hacienda y Seguridad Social y parece que se va a demorar un poquito más. En cuanto al plan general, continuamos con las reuniones quincenales a 3 bandas, entre Diputación, Consellería y el Ayuntamiento, transmitiéndole al equipo redactor las nuevas novedades a Diputación, conforme a lo que había anteriormente. Se está tratando sobre todo normativa, en cuanto a ordenanzas, planteando vías para dar una solución a la UE7, que para los que no lo sabéis son las traseras de calle Virgen del Pilar con calle Mayor. Y Diputación ha hecho que el equipo redactor se replanteara la travesía comercial que habían planteado en un primer momento entre Doctor Fleming y la carretera de Barcelona. Son de momento reuniones muy técnicas. Cuando esté un poco más avanzado, convocaremos una comisión de urbanismo para poder informaros de todos los avances que se vayan haciendo. En cuanto a las fotovoltaicas, el proceso de las placas, de la colocación de las placas que teníamos, del plan Reacciona sí que se puso, al cual se han presentado 14 empresas. Sobre la YAC, deciros también que sigue también su curso. En este se han presentado 6 empresas. Pese a ello, que son solo 6, es un poco más largo, debido a la complejidad de las prescripciones técnicas a valorar. Pero hoy me ha confirmado el arquitecto que puede ser que la semana que viene tengamos ya algo más claro. Sobre las ayudas al comercio, hablar de 2 cosas. Una del Pla Resistir, que entre el 29 de març i el 21 d'abril, tots 2 inclosos, estarà obert el termini perquè les persones treballadores autònomes i xicotetes empreses de fins a 10 treballadors afectades econòmicament per la pandèmia puguen sol·licitar les ajudes. Cada sol·licitant podrà rebre fins 2.000 euros que hauran de justificar en els rebuts que tinguen i es completaran 200 euros addicionals per cada persona ocupada a càrrec seu fins a un màxim de 10. Aquestes ajudes són totalment compatibles amb altres subvencions i ajudes i ingressos que s'atorguen o s'hagin concedit per la mateixa finalitat. A banda d'això, també estem fent unes bases que estem treballant amb l'Associació de Comerciants i Empresaris de la localitat per una ajuda directa als comerços del poble. En quant, per exemple, a la Porta del Barranc, ja hem canviat l'ubicació de la porta, va ser ahir, si no m'esvelle, Jesús, i ara Conselleria va procedir a realitzar la seva part que se va comprometre, que és posar la impregnació nova en el camí de les traceres de Mirambell. También explicaros que el IBACE ya nos ha concedido la subvención para instalar un punto de bicis en la Mancomunitat, en Vinalesa, Follos, Alfara del Patriarca y Bonrepòs y Mirambell. El sistema de bicicleta pública se llama Mi Bici y este sistema de candado anclaje está patentado por Mobus y es compatible con el resto de municipios del área metropolitana de Valencia y Valencia, que cuentan con este sistema de bicicleta pública. Hemos decidido ponerlo en la primera plaza de aparcamiento en la calle Ernest Lluch, próxima al retén de policía, para evitar posibles vandalismos. Explicaros también que seguimos con la desinfección de parques y jardines y mobiliario urbano por parte de la Brigada Municipal y que la incidencia de casos de COVID en nuestro municipio se mantiene en una persona. Estaríamos en una incidencia de un 27 por 100.000 habitantes. Estamos en la media autonómica, sería la 6ª parte de España y la 10ª que tienen en Madrid o Navarra. Nos encontramos en riesgo muy bajo, pero llega la Semana Santa y, por favor, no bajemos la guardia, no debemos relajarnos ni un minuto. Es importante seguir siendo prudentes y respetar las medidas de seguridad. También me gustaría destacar la donación de sangre que hizo el día 22 de marzo, que hubo 46 donantes, 2 de ellos nuevos, con lo cual volver a felicitar a nuestro municipio por la solidaridad en este tema. En las mejoras del ambulatorio que estamos programando, se está realizando por medio de la aparejadora del ayuntamiento un estudio para la ampliación del mismo, que intentaremos incluir en las subvenciones anuales para este propósito, que salen normalmente en el último trimestre del año. Aquí, como ya he explicado antes en el punto de la moción, estamos en contacto permanente con el personal sanitario y sus jefas de zona para ayudar en todo lo que nos sea posible, como la adquisición de la fuente de agua con suplementado, etc. Vamos a ver, ¿qué más? La vacunación. Se ha vacunado al total de la población mayor de 90 años, nos encontramos en el epicentro de la población de los mayores de 80 y, por supuesto, siempre esto va condicionado a la llegada de las vacunas.
El sábado pasado se procedió a la vacunación del personal de la escoleta. Hoy a las 7:30 se ha empezado la vacunación a toda la comunidad educativa del CEIP Mare de Teu del Pilar y mañana por la mañana se procederá al personal de la FPA. Tuvimos una reunión con el alcalde de Almácera y las jefas de zona, tanto médica como de enfermería, para que nos informaran cómo se iba a realizar la vacunación masiva y cómo lo tenían programado, medios que les podíamos ofrecer, etcétera. En el tema de igualdad me gustaría explicaros que se ha cerrado el expediente 1/2020, que estaba abierto hasta ahora por la comisión y se ha hecho traslado a Fiscalía porque así se ha determinado. En cuanto a la policía, el día 4 de marzo se publicó en el BOP los cambios del RPT que aprobamos en el Pleno para la plaza de agente de policía, así que cumpliendo los plazos administrativos, el día 26 comenzamos el siguiente paso para la contratación vía el convenio que tenemos en vigor con el Ayuntamiento de Massamagrell de fecha de agosto, 28 de agosto, si no me equivoco, de 2020. En cuanto a l'OMIC, deciros que s'ha renovat el conveni, s'ha incorporat al Massera a l'OMIC, a la maternal del carrer 7. D'esta manera s'amplien els horaris d'atenció presencial del servei d'informació al consumidor. L'horari de Bon Repòs i Mirambell serà els dimecres alterns de 9 a 2 hores de la vesprada. A les oficines municipals, l'informació al consumidor es pot consultar, rebre assessorament i formació en la protecció, defensa i promoció dels drets bàsics que tenim com a consumidors i usuaris. Comentar-vos també que gràcies a la subvenció del Pla Reacció de la Diputació es pretén impulsar el programa 50-50 d'escoles públiques de cara al curs 2021-2022, que juntament farem amb la cooperativa valenciana Allorís, que són els mateixos que estan a l'oficina verda nostra. L'Ajuntament retornarà al centre educatiu el 50% per a invertir en les necessitats de l'escola i l'altre 50% es destinarà a reinvertir més l'estalvi energètic. M'agradaria donar l'enhorabona també a la Societat Musical de Bon Repòs i Mirambell per haver guanyat el concurs organitzat per la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Ha sigut considerada la més fallera i s'ha fet en el primer premi, que són 2 violins cortesia de Consolat del Mar. En les ODS volia fer una pequeña crida perquè els ODS són l'adopció de mesures per a posar fi a la pobresa, protegir el planeta i garantir que totes les persones gaudisquen de pau i prosperitat. Per això hem començat a fer accions per a que la ciutadania siga coneixedora, per exemple, l'acció de la regidoria de Joventut i Manco Chove, de la ventanilla indiscreta, perquè hem de trencar els prejudicis socials i passar a l'acció dels ODS al nostre municipi. I hem pensat que aquesta primera acció a la joventut anava a ser molt bona. En quant a la Setmana de la Dona, l'hem realitzada entre l'Associació de Dones i l'Ajuntament, una setmana de dones en una exposició a la plaça del Poble, un lliurament de llibres a la biblioteca, videoconferències, repartiment de gossos a tot el veïnat i totes les accions, dir-les que evidentment les hem realitzades de manera telemàtica per evitar possibles aglomeracions. Hem tornat a obrir el punt d'informació juvenil de manera presencial i sempre seguint les mesures de seguretat. També contar-vos que continuen en el taller de Mindfulness per a millorar el benestar personal impartit per Antònia Sajardo, professora titular de l'Universitat de València. Es realitza mitjançant classes i meditacions guiades a través de WhatsApp els dimarts i divendres a les 9 hores. Sé que no esteu perquè estic al grup, però us convido perquè la veritat és que està funcionant molt bé. En quant a l'activitat físico-cognitiva, contaros que se volverá a realizar a partir del 13 de abril, martes, en grupos de 6 personas como máximo. També tornar a contar-vos que el dia 10 de març se va fer lliurament al col·legi dels purificadors d'aire que faltaven. Ara són un total de 25 unitats que ja estan instal·lats en totes les aules del centre. I recordar que és un element més i és molt important també per a la lluita contra el Covid a les aules. També contar-vos que l'Ajuntament ha fet lliurament de nous equipaments esportius a l'equip de futbol femení i als alumnes d'Amics de la Pilota de Bon Repòs i Mirambell. En quant a la piscina verda, hem renovat el conveni, tenint un tècnic a l'Ajuntament per resoldre dubtes de les factures de llum, aigua, gas o telèfon, una vegada al mes. Ara en abril és el 19 d'abril, però si no, sempre és el segon dilluns de cada mes. També contar-vos que hemos hecho una adhesión al convenio de colaboración entre Labora Servet y la Federación Valenciana de Municipios y Provincias para el desarrollo y puesta en marcha de 2 puntos espai de Labora Móviles en la Comunitat Valenciana.
Nos hemos comprometido a facilitar un espacio de estacionamiento para el punto Spa y Labora en un lugar accesible para la mayor parte de la ciudadanía en un horario ininterrumpido de 9 a 8 de la tarde, de lunes a sábado incluidos. Os informaremos de la fecha que nos proporcionen finalmente. En cuanto al IBACE, pues eso, nos acaban de conceder la subvención para las mejoras de polígonos, que vamos a emplear, como bien sabéis ya, para la acera que está desde la calle El Parque hasta la calle Hermoa, donde está el Casal de la Falla, y tal como bien ha apuntado Rosella antes, pues cuanto antes que salga, pues mejor para todos, a ver si es pronto. Una de las preguntas recurrentes que había muchas veces era sobre el parking del campo de fútbol. Bueno, pues ahora, una vez aprobado el presupuesto, una vez publicado, una vez que podamos hacer acopio de él y teniendo consignación presupuestaria para el arrendamiento de solares, tal como establece la ley, hemos empezado el nuevo expediente del campo de fútbol con una providencia de alcaldía, que es lo que nos ha explicado Carlos que debíamos hacer. El secretario. También contaros que hoy hemos recibido también una excelente noticia. Casación ha dado la razón a Global Omnium en el pleito con Válvulas Arco por la recaudación del alcantarillado y su problemática de tener pozo propio, a falta de recalcular lo que suponen ingresos para inversiones en el alcantarillado. Ese dinero va a ir destinado ahí, a inversiones en el alcantarillado. Estamos hablando de alrededor de 100.000 euros. O sea que esa es una muy buena noticia. Muy bien. Pasamos al siguiente punto, que es informes de órganos supramunicipales. ¿Habéis sido alguno? Sí, jo sí que he anat. Jo també. Ella primer, comença. Sí, a veure, exactament no vaig poder assistir, però s'ha celebrat una reunió del Consell de l'Horta, se mos va convocar en peu i pa demà a nosaltres i jo, com no podia, perquè justament tenia una excursió en els alumnes, o sigui, eren els dies estos d'abans de falles, bueno, me vaig posar en contacte amb la persona que ocupa la gerència i li vaig perquè no era una reunió del Consell de l'Horta, sinó que era una reunió en els... no sé si sabeu que ara els representants del Consell de l'Horta ja ho vaig explicar que no eren uno de cada poble, sinó que s'ha repartit persones i en la nostra zona ens tocava, el representant en aquest cas era la regidora de Rocafort, ¿vale? Dels pobles que ens corresponen. Aleshores, no era una reunió pròpiament del ple del Consell de l'Horta, sinó una reunió dels ajuntaments de la nostra zona per a parlar d'alguns temes de cara que quan vagin a ple se puguen votar en un acord dels ajuntaments que formen part d'això, que mai s'havia fet i que agraïm per part del gerent que hagi impulsat aquest tipus de reunions, perquè ens passava que la nostra representant anava als plenaris però no ens traslladava ni el que s'anava a tractar en el plenari ni tampoc se ens demanava opinió de cara a aquestes reunions. Aleshores, aquesta és la primera que se feia. Se mos ha dit que és veritat que s'ha convocat amb molta premura, però sí que se mos va facilitar l'ordre del dia i el més important, o sigui, eren 2 punts. Uno era un poquet explicar-nos com han calculat les aportacions de cada ajuntament a aquest Consell, ¿vale? I que a nosaltres seria 1.000 euros a l'any, ho han tingut en compte, els quilòmetres quadrats que tenim d'horta nosaltres protegida, d'acord en el Pla d'Acció Territorial de l'Horta, i els habitants. Aleshores, a nosaltres, Bon Repòs i Mirambell, ens tocaria una aportació de 1.000 euros. ¿vale? Això, de totes maneres, s'ha de ratificar. Sols serà que un poc que estiguem d'acord. Clar, nosaltres vam dir que estàvem d'acord, perquè és una aportació mínima i tenim molts beneficis en el moment que se fiquem en marxa aquest Consell. I després l'altra qüestió era canviar aquesta portavocia. Vull dir, que fins ara havia sigut la regidora de Rocafort i el criteri havia sigut que era el primer poble dels nostres pobles que havia fet la sol·licitud d'adhesió a aquest Consell. El segon poble que s'havia adherit era Bon Repòs i Mirambell. I, per tant, si seguíem aquest criteri, ens tocava a nosaltres ser portaveus ara. El punt de l'ordre del dia era un poc obert a que no se tinguera per què seguir aquest criteri. Però, clar, jo vaig parlar en el gerent i li vaig comentar que si ens tocava que nosaltres ho anàvem a assumir, per suposat. Tant si era aquest criteri com si no n'hi havia ningú voluntari, que nosaltres ens prestaríem a, durant aquest període, exercir aquesta portavocia. I aleshores els que varen anar a aquesta reunió varen estar d'acord i això, comunicar-vos que durant aquest any Bon Repòs i Mirambell tenim representació directa en el ple del Consell de l'Horta.
Jo el que faré és, a part de seguir en aquestes reunions en els pobles que també estem, pues, també traslladar a tota la corporació els temes que se van a tratar perquè puguem estar d'acord en el que allí se va a parlar, ¿vale? I si hem de votar algo, pues intentar que siga el més unànime la nostra opinió possible, ¿vale? Però sí que tenim molt d'interès, nosaltres Compromís, però també entenem que el Partit Socialista pues, que se fiqui en marxa este Consell i que realment se comencen a veure els fruits de treballar per a millorar sobretot la rendibilitat del camp, perquè és molt important, però també la seva protecció i la seva posada en valor, que entenem que l'Ajuntament de Bonrepòs estem per això des de fa molts anys i la nostra mancomunitat també, en el projecte de turisme Carraixet, els objectius posar en valor l'horta com a paisatge, com a economia i com a tot. Aleshores, pues, comunicar-vos això. Era. Saber? Sí, bueno, el dia 11 de març tinguérem l'assemblea de l'EMPRE on es va donar compte de la informació trimestral de l'execució del pressupost del tercer trimestre del 2020. També es va donar compte de la morositat corresponent al tercer i quart trimestre del 2020. Es va aprovar la modificació de la relació de llocs de treball per a aquest any, per al 2021, i també es va aprovar el pla normatiu per a aquest any, 2021. I finalment es va donar compte de la resolució per la qual s'aprova la guia per a l'elaboració de plans locals de residus domèstics de municipis de l'àrea metropolitana de València. I després, per a acabar, també es va donar compte de la resolució per la qual s'aprova el Pla d'Educació Ambiental. Clar, tot queda així un poquet raruno, no? Perquè són punts molt concrets. Però bueno, jo tinc la documentació i la informació. Us la puc fer arribar per correu electrònic, ¿vale? Pero sabes, gracias. ¿Y algún mes que le haya nada, alguna cosa? ¿Alguna supramunicipal? Bueno, pues yo a la Manco del Carraixet, que pues evidentment el primer punt del dia per la tàctica de funció de Llorenç Rodado pues, va ser la substitució de la presidència que va recaure en Marisa Almodóvar a partir d'aquest moment. A banda la incorporació, evidentment, dels nous representants, tant d'Alfara com de Vinalesa. I res, parlar també en aquesta convocatòria pues, se va ampliar el servei de l'OMIC, se va fer la renovació i van ser dacions de resolucions de presidència i rendició de comptes al Ministeri d'Hisenda, etc. Res més. Bé, doncs passem, si vos pareix, al punt número 8, que són plecs i preguntes. Yo, Raquel, sí, tengo una empieza, vale, perdón, he visto en las manos, empieza Patricia, luego Rosella, vale, perfecto, dime. Vale, bueno, lo has nombrado, has hablado de ello, del plan Resistir, se empezó el lunes, comenzó el plazo, es muy pronto para valorar las solicitudes que puedan haber, claro, han pasado solo 2 días. Y también has comentado que estáis trabajando junto con la Asociación de Comerciantes dar ayudas, otorgar ayudas a los comercios que no se han podido adherir a esta subvención o a esta ayuda. ¿Tenéis algún plan de cómo vais a esperar a que se soliciten primero todas las ayudas de todas las microempresas y los autónomos que podían solicitar esta ayuda del plan Resistir, y con el remanente que quede se va a ayudar a estos comercios que no han podido solicitar esta ayuda, o estas ayudas van a ser aparte? No se va a esperar tanto tiempo a que haya una resolución de unos para ayudar a los otros que se han quedado sin estas ayudas. ¿Cómo lo va a plantear el ayuntamiento? No es, va independiente. Nos han pedido la asociación que comenzáramos a hacer la campaña de cara a mayo, junio, ¿vale? Porque tenemos en cuenta que hay que aprobar las bases, hay que pasarlas, etcétera. Entonces entendemos que la campaña empezará en junio y va a ser totalmente diferente, va a ser una aportación más al comercio. En las bases del Resistir nos pasaban unos CNAEs, unos IAEs, que eran los que teníamos que incluir en esas bases. En esa primera convocatoria son esos los que hay. Evidentemente habrá un remanente, habrá un dinero que sobrará y que pondremos en una segunda convocatoria de las bases del Resistir, en las que estamos haciendo un listado desde la Agencia de Desarrollo Local, desde esta alcaldía, por la proximidad y porque las preguntas pues, van viniendo evidentemente y las vamos recogiendo.
para recoger a todas las personas que no estaban contempladas en esas primeras fases, incluirlos en esa segunda convocatoria. ¿Vale? De hecho, os animo que si conocéis a alguien que evidentemente ha mirado las bases del Resistir y no se encuentran, por ejemplo, ya os puedo adelantar que las segundas, por ejemplo, las peluquerías estéticas también están incluidas. Las vamos a incluir, las hemos puesto sus IAEs. Pero si hay algún autónomo que también tiene pues, esa problemática, pues también sin ningún problema lo seguiremos recogiendo, porque todos los que han sufrido por el problema del COVID, pues evidentemente tienen derecho a recibir esas ayudas. Pero son totalmente independientes. Eso es una parte. Lo otro irá desde promoción económica. Tenemos un convenio además con Caixa Popular, queríamos hacerlo desde esa parte, lo firmamos ya con el tema de los cheque bebés, que hicimos unas tarjetas y va encaminado, ya os avanzo un poquito, va encaminado ahí para poder utilizarlas dentro del comercio local. Rosella. Perdó, que no ho havia encès. A veure, nosaltres el dia 28 de gener vàrem fer una pregunta al regidor de Serveis Socials demanant un informe del coordinador de Serveis Socials de la Mancomunitat sobre alguns temes, sobretot en el cessament de la segona treballadora social que prestava servei en el nostre poble. Bueno, primer volíem dir, soles, perquè la gent ho sàpia, que ho farem el 28 de gener. En aquest informe, el 22 de febrer va dir que ho havia rebut el coordinador de serveis socials, és a dir, un mes després és quan va rebre el nostre escrit i l'11 de març se mos va contestar a nosaltres. Aleshores, entenem que quasi 2 mesos més tard una resposta, una part se té que solucionar, perquè el de que li arribi un mes més tard a aquesta persona, intentar que siga més... Si fèiem una pregunta d'un informe que feia una tercera persona, vull dir, el Sendema podria haver-ho tingut. El Sendema de veure el regidor responsable. Té l'explicació. Vale, no, sols era això que mos resulta, jolín, que si quan preguntem alguna cosa necessitem 2 mesos per saber la resposta i després en aquest No, és que en informe... aquest cas jo li vaig fer la petició, però no li la vaig fer per escrit. I ell me va fer-la per escrit i la va rebre el dia 22. Però ho sabia de molt més abans. Per això jo ja t'havia contestat en una altra resposta que se li havia passat a ell. Vale, això un cas que intentem un poc que se ens conteste més celeritat. Després, una altra cosa és que aquest informe que ens fa està únicament en castellà. Preguntar si la Manco no té contemplat la cooficialitat dels 2 idiomes i que quan una pregunta la fan en valencià, lo normal és contestar-la o en valencià o bilingüe, com fa l'Ajuntament de Bonrepòs. És que se tradueix fins al nom de Compromís que fica el Partido Compromiso, que això ni existeix. Entonces, aquest prec de que se demane en el pleno de la Manco o per altres vies que consideri oportú l'alcaldia, que se conteste com a mínim bilingüe perquè són les 2 llengües oficials. Després, una altra és que una part d'aquesta pregunta que fèiem nosaltres no se mos contesta. És a dir, una part era dir que si n'hi havia alguna persona que estava fent els serveis que feia aquesta segona treballadora social i era itinerant, que quins dies venia a Bonrepòs. En aquest informe se mos diu que efectivament la part de dependència, com no la pot assumir la primera treballadora social, perquè és una barbaritat, que això ho feia una persona itinerant, que era pas 3 pobles. Però no se mos diu quins dies ve a Bonrepòs. La nostra impressió, des de ja quan estàvem nosaltres governant, és que un poc Bonrepòs i Mirambell és l'últim poble. Vull dir, se considera l'últim poble. Perquè no sé per què, però tenim aquesta sensació i no ens agrada aquesta sensació. Aleshores, volem saber exactament quins dies està venint la treballadora social, que suposem que el regidor ho sap, no fa falta que ho tornem a repreguntar al coordinador. Quins dies ve la treballadora social que fa l'atenció a la dependència i les valoracions. Després també se mos contesta que de forma sorpressiva s'ha rebut més subvenció de l'esperada i que, per tant, hi ha més perfils que se poden contratar i que s'està estudiant què se va fer en aquests perfils. Doncs ens ha estranyat que ara, en els informes d'alcaldia, per a nosaltres és superimportant serveis socials. Aleshores, aquests perfils extras, si ja està contractada una treballadora social o mitja o la que faça falta que se mos informe i si no, per favor, que se mos diga el més pronte possible
perquè si no estem en el mateix, que se va a perdre aquesta subvenció, com ja ha passat en l'educador social, que s'ha tardat tant a contratar que tots aquests mesos s'han perdut de subvenció. I no és que se perga la subvenció, que mos sap mal, sinó que damunt s'està perdent servei a la ciutadania, que això sí que mos sap mal. Aleshores, aquests diners extra que mos han rebut de manera sorpressiva, cosa que mos pareix també sorprenent, que siga de forma sorpressiva, doncs que si ja s'ha contratat aquesta gent o si està en procés de pensar-ho encara com estaven el dia 11 de març, quan se mos contesta, se mos diu que s'estan pensant a veure en què se van a contratar aquests diners extras. ¿Vale? Entonces, això dir-ho, això seria una pregunta, que si se mos pot contestar pronte, pues, o ara, avui, o el que siga, pues millor, i no tenim que fer-la per escrit, independentment. Ho farem perquè volem tindre la contestació com en més calma i més detallat. Després també volíem dir que dels tècnics de l'Ajuntament en el pressupost se va aprovar que se passaven a personal interí, ¿vale? Que els tècnics que teníem a nivell de en contractes mitjançant un concurs, no? Que se passaven els diners a personal interí. I igual se mos ha passat, però no veiem ningú nomenament d'aquestes persones com a personal interí, ni en Junta de Govern ni en resolucions d'alcaldia. Entonces no sabem si no s'ha fet i per tant s'està pagant d'una altra partida aquests serveis o si no se mos pot aclarir i després que se mos va dir en aquest moment que el més pronte possible se traurien les places. Si este Ajuntament té previst traure aquestes places i quan tindria previst traure-les, ¿vale? Mira, això si parles te conteste, perquè és un moment... És molt simple, és absurd que... És perquè, evidentment, encara no s'ha posat en marxa. Se posa en marxa demà, 1 d'abril. A partir de demà, les persones passen de tindre el contracte de serveis que tenien i passen a la nova forma. Evidentment, no hi ha hagut cap nomenament ni res, perquè encara no el seu contracte avui, a 31 de març, encara està en vigor. Vale, entonces lo que entenc és que demà, per exemple, se farà una resolució al dia o en la Junta de Govern del dilluns o el que siga, se va a fer aquest nomenament, perquè una persona que està contractada per l'Ajuntament de la nit al matí de forma automàtica no passa a ser funcionària interina. No, vamos a ver, hay un decreto ya sobre las altas de ese personal. No sé si lo habéis visto, ¿no? El decreto. No, per això estàvem preguntant-ho, perquè sí, no ho havíem vist. ¿Y de cuánto es ese decreto? O sea, a ver, Raquel, no me acuerdo. ¿Te has dado cuenta de los decretos o...? Es que en els dos que se mos ha enviat ara no per això podria dir que a lo millor s'ha traspapelat o se m'ha passat a Bueno, no recuerdo si estaba en decreto o en Junta de Gobierno, ya no lo sé. No quiero mentir, me sonaba más Junta de Gobierno, Carlos. Pues a lo mejor estaba en Junta de Gobierno. Puede ser que estuviera en la Junta de Gobierno de la semana pasada. Sí, la Junta de Gobierno de la semana pasada. A lo millor l'acta de la setmana passada encara no mos ha arribat. Exacto. Si no, bueno, pues esa primera pregunta pues ja la tinc clara, quan mos arribi l'acta ho veurem. I la segona pregunta seria que com se mos va dir que en lo més pronte possible se traurien aquestes places, pues més o menys quan se té previst traure-les. Si en breu o quan? Pues en principi, bueno, ens hem compromès, que és molt important en aquesta part, i evidentment el primer que anem a fer és treure les places de consideració de plaça de policia. Són en l'Ajuntament que som i tenint els recursos que tenim. Anem a fer primer això i evidentment estem compromesos a treure-les el més pront, el més aviat possible, però per a tot això cal tindre els diners, els medis, tot. I això ho anirem dient mentre es va avançant el tema. De moment, fent el que ens diu la sentència, anem a fer les coses bé i, per supost, tenim aquest compromís de treure les places, però no te puc dir una data perquè encara no se sap quan serà. Vale, perfecte. Després, una altra cosa és que vàrem preguntar ja fa molt de temps, bueno, prou de temps, que sobre el tema de contractació de 2 persones per part de l'empresa de jardineria, que aquest compromís l'havia adquirit en el moment que s'havia presentat al concurs.
Se mos va fer un informe molt detallat de l'empresa explicant-nos les dificultats que estava tenint per contratar a la segona persona. Ja en el pleno anterior vàrem dir que al llegir l'informe mos pareixia un poc surrealista que se feren processos selectius i que se rebutjara sense ni tan sols el període de prova a tots els candidats. ¿Vale? Aleshores, entenem, la nostra pregunta és, ja s'ha contratat aquesta segona persona? I si no s'ha contractat, quines raons dona ara l'empresa per no fer-ho? Perquè aquest compromís que tenia adquirit té que fer-lo. O sigui, és que és un compromís que si no, l'altra empresa podria impugnar-ho perquè no està complint en el que ha dit i se li ha adjudicat aquest servei en uns punts extra per tindre 2 persones. I si sols té una, doncs que s'ha de ser vigilant en això. La nostra pregunta és, ja s'ha contratat a la segona persona o quins són els problemes que té ara l'empresa per contratar a la segona persona? Continuen passant currículums. Se te oye mal, José. José Manuel. Se te oye mal. Currículums, la setmana passada li passaren 4 currículums de 4 persones, feren 4 entrevistes, però a dia d'avui no sé com han quedat, això és la veritat. La setmana passada feren 4 entrevistes des de l'Ajuntament, des de l'orientadora laboral, i passaran 4 currículums més, perquè nosaltres no parem d'enviar-li currículums. Cada vegada que entra algú que ens quadra a nosaltres, que puga fer les feines que ells demanen, li remitim. Entonces, sé que entrevistaren a les 4, el dijous i el divendres passat, però és de veres que a dia d'avui no sé res. Jo demà li pregunte i vos dic. Estic damunt d'ells perquè a més que necessitem tindre més gent. Encara que el poble es veu molt bé i es veu molt bonico i ha canviat molt la jardineria, és de veres que n'hi ha dies que me falta gent a mi per dir, pues podíem fer més coses, perquè ens destinem a un puesto i se queda parat un altre. Entonces estic damunt d'ells, això te puc assegurar que estic damunt d'ells, que per això soc molt pesat. Però sí que és de veres que de moment no han contratat a ningú. Clar, perquè és que ja ha passat quasi un any que estan prestant el servei i a veure, és que te poden dir que no els val ninguno, però si no els val ninguno dels continuos, o sigui, és un poquet que m'estén loco. La meva sensació com a ciutadana, no? Després, una altra cosa és els primers que no contrataren, és perquè, clar, nosaltres tenim un compromís de que tenim que contratar 2 persones de la població en un percentatge, si és la població, uno sempre i l'altre en un percentatge, no de tots els dies. Clar, n'hi ha molta gent que no vol eixir del municipi a treballar i n'hi ha molta altra gent que no té carnet de conduir. O sigui, és sorprenent. Per això ens ha passat a nosaltres inclús en la brigada. Per trobar en la brigada algú que tinguera carnet de conduir per a poder portar la màquina granadora han tingut molts de problemes. O sigui, que sí, estic d'acord amb tu que pot sonar com alguna excusa per part de l'empresa, però que jo estic damunt d'ells i quan me diuen és que este senyor que han entrevistat avui no vol eixir del poble a treballar, per exemple, al racó d'Ademús una jornada per fer una cosa. Estivella, saps? Entonces això me xoca molt, però és que és de veres, perquè jo després, com sé a qui no he entrevistat, li pregunte i me diu, es que yo no voy a salir del pueblo para hacer una faena un día. És sorprenent, Rosella. I lo del carnet de conduir, de fet, a l'equip de govern ho ha tratat també perquè veig molta gent jove que no se trau el carnet de conduir, o bé perquè està canviant l'hàbit i són molt més ecologistes i van en bicicleta, o pels diners, com diu Maria José. Entonces, ja vaig proposar a l'equip de govern a veure què podien fer-ne per ajudar o fer un conveni en alguna altra escola per a que la gent se pogués treure el carnet, perquè realment és que n'hi ha i te parlo de la baremació de la brigada perquè és el que conec, de 64 persones que representaren, n'hi havia 2 en carnet de conduir. 2. Entonces, clar, és complicat, més per a l'empresa, però ja et dic que jo estic damunt d'ells, demà li preguntaré com han quedat. Si ho pots dir, doncs millor, perquè el que tu dius del carnet i de la mobilitat, per exemple, no era el primer de les entrevistes. És que s'optava quines eren per què descartaven a aquests candidats. Era un poc sorprenent. Més que res perquè n'hi ha coses que potser en el període de prova ja se pot saber si una persona té bona actitud o mala, saps? Vull dir, eren coses molt subjectives que en el període propi de prova se pot comprovar si aquesta persona fa bé la seva faena o no, ¿vale? Sols que si ja ho sabeu quin és el problema ara, doncs que mos ho digueu quant abans possible. També respecte a la jardineria, 2 coses més. Una medi ambient jardineria, que és que un dels objectius de les ODS a les que s'hem adherit
és promoure la biodiversitat. I en canvi nosaltres estem tirant herbicida per matar plantes de solars quan està comprovadíssim que això lleva biodiversitat, no promou la biodiversitat. Entonces, hi ha altres mètodes que si no se saben així en el poble, se pot preguntar a l'Ajuntament de València, per exemple, per a controlar les plantes silvestres que no són tirar herbicida. Això és, demanem per favor que s'atenga aquesta petició d'utilitzar altres mètodes que no ataquen a la biodiversitat, perquè si no, de pressa estarem a favor de les abejas i tal, i després estem matant-les, no?, tirant herbicida. Això per una part. I després una altra que se va aprovar un pressupost per comprar arbres i no sabem si s'ha comprat ja i estan parats esperant a gent de jardineria que els plante o si encara no s'han comprat, un poc si se mos pot aclarir això. Sí, els arbres estan en el viver, estan comprats i estem esperant el període de plantació que han elegit. Jo allí ja no te puc dir més perquè no sé quan van a plantar-los, però sí que parli en ells farà 20 dies i Javi me va explicar. No, els arbres estan, el que estem esperant és el període el període més apropiat per a poder plantar-los. Sí, això està revisat i està en compte. De fet, ara ja m'adelanto millor d'això, però en el tros que està entre l'ambulatori, en l'ambulatori hi ha un trosset molt xicotet que ara no n'hi ha res allí, com li dic? Damunt del garatge, damunt de l'entrada del garatge, ¿vale? Allà anem a fer un jardí de cactus. Per a ser consonància del cactus que n'hi ha enfront, s'ha projectat un jardí en els cactus. ¿Vale? I això ho faran també quan vinguin a la plantació. Vale. I després dos coses. Una, que quan has comentat lo del laboramòbil, si vos han informat un poc, si per exemple és com l'ecoparc mòbil, que venen més o menys una vegada al mes, o si n'hi ha alguna periodicitat a la que vindrien, si està prevista alguna o encara està pendent de dir-vos alguna cosa, si mos ho pots aclarir. Sí, en principi ens han dit que al nostre poble vindrien una setmana de segur, no ens han confirmat, depèn dels altres pobles, de quanta periodicitat. El que hem fet ara és adherir-los, és fer com un pacte amb ells, explicar-los que sí que tenen un puesto que és apropiat per a que estigui segurs, que estaria a més l'orientadora laboral, estaria la gent de desenvolupament local també ajudant-los en el que farà falta i estarien en aquest horari i que tenen disponibilitat en aquest horari. De moment tenim aquest compromís tan sols amb ells i és el que he dit abans, quan tinguem més informació anirem donant. Vale. I per últim també perquè, a veure, no sabem la situació de la tanca del parc militar, en el seu o sigui, és un problema, sabem que és una propietat privada, sabem que n'hi ha moltes dificultats ahí, però no sabem si aquesta falcamenta que n'hi ha ara, com evoluciona. Vull dir, que en el seu moment se va posar, és efectiva per retindre aquests enderrocs, però no sabem si això se li està fent un seguiment o si està ahí i en aquest moment funciona i té una caducitat, vull dir, perquè això si està ahí és per evitar que tombe el mur, ¿vale? Pues saber un poc si s'està fent seguiment d'això des del Departament d'Urbanisme, que va ser el responsable de posar aquests apuntalaments, de forma que se comprove que funciona això i que està anant tot com s'espera que funcioni. Jesús, ¿quieres? No està apuntalada la pared, és la finestra. No està apuntalada. En un principi no s'ha marejat. O sigui, i confiem en que s'existeix. A veure si s'estan fent visites periòdiques o no sé, encara que sigui una vegada a l'any o alguna cosa, no sé, perquè com plou mogolló últimament, que si tormentas, que si ventoleres, que si... no sé, que és un poc de dir, ostres, s'està anant de veure en quant a revisar. Sí, bueno. Si no hay del que dependes de Ignacio, en este cas. El que sí que van parlar en la reunió que van tindre en Ignacio del tema del pla general i així, evidentment, sempre és el parc militar, era que anaven a tornar a comunicar a la part que era militar i, si no més veia, Jesús, i una part que era propietària particular per a aquests enderrocs, perquè considerem que sí que hem de tornar a posar-nos damunt. Això té una problemàtica, que a unes coses
van tots junts, i per altres no. Perquè els interessa van junts i quan no. Aleshores s'excusa en que és a tots i notificar a tots. És quasi impossible. No, una mini cosa, que lo del principi d'urbanisme, de serveis socials, tu saps algo, Jesús, com a regidor? Vull dir, se sap si s'ha contestat algú, si, no sé si mos pots contestar en que sea per damunt i ja per escrit mos ho dius en més de... Mira, espera que crec que ho tinc a un paper per no, que no se me'n vaig del cap. Jo, disculpeu-me que agafi la paraula, però en el tema dels enderrocs de lo del parc dels militars no estaria de més recordar als propietaris i a les propietàries que quan se va fer aquest enderroc, el que va ser el derrumbe ho va fer l'Ajuntament quan era Fernando alcalde i aleshores els enderrocs s'amuntonaren ahí com s'haurien pogut amuntonar en el mig o en qualsevol altre lloc. Aleshores, la responsabilitat entenc jo que deveria ser de tots i de totes, no del que té amuntonat en la seva parcel·la els enderrocs, perquè no és la persona que té els enderrocs en la seva parcel·la responsable d'aquests enderrocs. Això va ser una actuació de l'Ajuntament i aleshores els enderrocs els tenien que haver retirat i com que val molts diners no s'han retirat mai. Però estan on estan perquè en aquell moment quan se va tirar ahí se van deixar. S'haurien pogut escampar, s'haurien pogut amuntonar al mig i no es feu. Aleshores no està de més fer una miqueta de memòria històrica, que estem així molts anys, tenim memòria històrica i quan se va fer allò, allà vas cabàs i ahí se deixaren els enderrocs. Aleshores, pues, que estaria bé que se feien responsables tots, tant a una que van en moltes altres coses, que me lo digan a mi, que du molts anys patint-ho. Vull dir que li feu aquesta escolteta si cal de la meva part, o si cal, pues, jo me faig també, vaig i faig la memòria històrica, que la tinc des de fa molts anys. Pues no m'ha donat disgust a mi el tema este. En fin, vale, pues esto. Una miqueta, bueno, jo sé que Jesús també té la memòria històrica, però que està bé que ho sapiguen tots i totes, que els enderrocs van ser responsabilitat de l'Ajuntament en aquell moment, quan l'alcalde... Sí, més ahir ha costat el mateix, deixaron el mig, que no ahir on s'han deixat. O sigui que això va ser el problema. O al mig o escampats que no hi hagueren muntanyes d'enderrocs. Vull dir, s'hauria pogut fer de moltes maneres, però jo crec que en aquell moment es feu la idea de que els enderrocs se retiraren, però com val tants diners no se feu. I aleshores les coses, fer-les a mitges, està lleig. I després llevar-se les puces de damunt, ja per part de qui ho va fer. I llevar-se les puces de damunt uns i altres també està lleig. Aleshores, això jo crec que sí, que no està de més que això, recordar-ho, perquè és així, si fa falta se trau l'expedient de quan se va fer aquell derrumbe, perquè estarà, m'imagino que estarà en l'Ajuntament, segur que està. Rosella, el que me pregunta és de serveis socials. Primer començar dient que crec que la setmana que ve entra una auxiliar administrativa a mitja jornada i que s'han fet unes bases per a la treballadora social perquè estaven caducades, les que n'hi havia, per a contratar els perfils nous. A dia d'avui, com està? Hi ha 5 treballadores socials a jornada completa, més l'educadora, és el psicòleg, coordinador, que també són a jornada completa, 7 perfils. Hi ha 2 auxiliars administratives a jornada completa, 2 perfils i mig perfil d'advocada. Què és el que anem a aconseguir a partir d'ara? Que també va ser en un contracte programa en una duració de 3 anys. I ja serà algo fixe que sabrem que això va estar així durant 3 anys. Hi haurà 6 perfils de treballadores socials, 4 a jornada completa i 2 al 75%. Hi haurà 3 auxiliars administratives, un al 100% i 2 al 75%. L'educador, el psicòleg i mitja jornada d'advocat. Per tant, cada poble dels 3 anem a tindre els fixes d'una treballadora social més 0,75. De l'altra,
3/4 parts de jornada, menos Alfara, que tindrà el 100%. Les dos, perquè la que se quede allí va fer els treballs que li corresponen com a manco. Vale. No sé si ha contestat a... Sí, Te ho passaré per escrit, perquè potser de paraula no és fàcil explicar-ho. No, sí, más o menos ho he entès. Lo únic que jo te demanaria, per favor, és que a mi lo de que les bolses s'han caducat, si després ahir hi havia una treballadora treballant que havia entrat per bolsa de treball, convocar per la Manco, per què no se pot utilitzar aquesta bolsa que sols han passat 3 mesos des de que no està treballant? I és tot... Sí, no, però la bolsa té anys. No, però jo no... en este cas, cas va ser Jesús el secretari el que digui que n'hi havia que treure bolsa. Sí o sí. Sí, el que te vull dir és que fer una bolsa, o sea, és que si 3 mesos encara no està contratat a aquesta persona. És que jo ja sabem com va la Manco. Que, vull dir que quant ha costat traure a l'educador? Més de mig any. O sigui, és que el que no podem fer és això, o sigui, que així en l'Ajuntament a vegades ens passen aquestes coses i n'hi ha coses d'urgència, procediments d'urgència, o sigui, no sé, procediments de que és que és un servei a la ciutadania i és una dotació que tenim, uns diners que se tenen i que si no se perden. Entonces, aquestes coses que jo ho entenc, les coses de Palacio van despacio, però és que és gent que no està ben atesa. I té que haver coses d'urgència, de, no sé, i no estàs, no sé, jo sols és això que me resulta desesperant que se conformem en això. Pense que els polítics hem d'apretar moltíssim més perquè no siga un lastre la burocràcia per l'atenció a la ciutadania i més a gent que en aquest cas és gent dependent. ¿vale? I després l'altre era que no m'has contestat, i potser no ho saps, Sí. és la persona que està itinerant, si saps quantes vegades a la setmana, per exemple, ve a Bonrepòs. No té dia fixe. Ella està en el grup Bambolla i a ell li toca estar fixa en Vinalesa. Aleshores, així, està venint els dies que concreta cites, perquè com ella sols està tenint ara per cita prèvia, avui, per exemple, estava, li diuen Jessica. Però la idea és que en seguida tinguem una altra treballadora social i que va ser fixe també per així. En aquest cas, Jessica està fent una feina que no s'havien donat compte i que puc passar un informe de, a pesar de la pandèmia que estem patint estos mesos, els informes de dependència han pegat un bon pas i a dia d'avui estem en el mes d'octubre. Hem avançat moltíssim estos 3 mesos, encara que no ho parega. Però no sé per què ha sigut, però està funcionant. I després, sí que disculpar que te se passara l'informe en castellà, però jo considero que no era aquí per a canviar un informe si me l'havien passat en castellà. No, per això que no. Jo el vaig rebotar conforme va arribar. Sí, no, si tu ho has fet bé. Jo el que me referís és que traslladeu a la Manco pues que les comunicacions com a mínim han d'estar en bilingüe, si no en l'idioma que t'adreça en la pregunta, ¿vale? No res, era això, que, bueno, més o menys m'ho has aclarit i el prec este d'intentar apretar perquè no se seguís cap perdent. Sí, no. A més, se m'oblidava també, anem a retomar ja per fi la Comissió de Serveis Socials que en un principi, en una decisió unilateral de Llorenç, varen decidir que no existia, perquè com ell feia i desfeia, com així va ser, aleshores ara és la presidenta, és Raquel, i se va prendre a partir d'ara la Comissió de Serveis Socials, tal com era abans, i és la que va prendre les decisions a partir d'ara. Vale, pues ens alegrem perquè les decisions sobre serveis socials, si n'hi ha tècnics, és millor, perquè l'assessorament tècnic és molt important, perquè estan al dia a dia, al peu del canó, i també un altre prec és que s'atenga, si no equitativament a tots 3 pobles, sinó que s'atenga per població, perquè nosaltres tenim més població que Alfara i més que Vinalesa i ens correspondrien més hores de servei si fórem estrictes. Doncs que per lo menos se demane que siga equitatiu i no que ara ajustem cau que està en Vinalesa i ara no se pot manejar de Vinalesa. Quan ja estava en Alfara que no se podia manejar d'Alfara i al final
apagar-ho bon repòs. I pense que els polítics estem per defendre els interessos dels nostres veïns i veïnes, que se faça força amb això, perquè n'hi ha com una tendència, una inèrcia que pense que se té que acabar ja. Vale? Per això hem fet força. Consellera, no sols població. A nivell d'ajudes, som els que més ne donem perquè som els que més es fan falta. Claro, per això... És molta la diferència. Claro, vale, per això hem fet força, Rosella, que se tornarà a aquesta comissió de serveis socials, que te puc dir que ha anat a tots els plens de la Mancomunitat i ara s'ha decidit, ara ja han donat pas de que evidentment la presidència corresponia a Bon Repòs i Mirambell i me l'han donada i ara ja han quedat. Ho sé molt perquè en informes de presidència sí que ho tenia apuntat perquè havia parlat amb Jesús i és un tema que porten junts i se m'ha oblidat de dir-ho, com estaven les coses. Però sí, ara sí que intentarem treballar en els tècnics, que són realment les persones que en tots els camps que treballem a l'Ajuntament, a la Manco, etc., són les persones adequades per a dir-nos com s'han de fer les coses. Aprofito un moment perquè m'has recordat de serveis socials i se m'han oblidat dues coses més de dir-vos. Fer força també en la campanya de l'Horta que hem posat en marxa, en les cartells que s'han posat per tota l'Horta des de Medi Ambient i també contar-vos que hem començat una campanya a l'Institut. A la CIC de l'Institut de Tavernes Blanques ens va comunicar que hi havia problemes en una part de l'alumnat, una part de l'alumnat era de Bon Repòs i Mirambell. Van tindre una reunió amb la tècnica d'igualtat, amb la tècnica de joventut de la Manco i la CIC, el grup d'igualtat de l'Institut i aquesta regidora. I bé, hem quedat que anem a fer una sèrie de xerrades en el primer curs de l'ESO, a tots els grups, als 10 grups, i s'està preparant, a més, personalitzant cada grup. S'està fent un gran treball amb tots i totes les tutores de primer, per les persones que sabien els problemes que més calia enfocar i s'està treballant per a, després de Pasqua, se començaran a fer aquestes xerrades. Els grups de primer de l'ESO hi ha 2 grups de quart que també hi havia un xicotet problema per a refer. Gracias. Yo quiero hablar cuando pueda. Claro, José Manuel. Sobre el tema del cuartel militar, lo que quería decir es que eso de Fernando hace 7, 8 años, cuando se hizo, ahí había gente malviviendo y se solucionó el problema. Y si hay que hacer algo, pues ahora ha habido, ¿cuánto hace? 7, 8 años, pues se podía haber hecho algo, ¿no? Estos 7, 8 años que ha hecho el ayuntamiento. Lo mismo que se podía haber hecho en ese momento. Lo mismo. No, él por lo menos hizo algo, pero ¿vosotros habéis hecho algo? Claro, es que no lo hizo él por el dinero que cuesta, José Manuel, no hay más, porque no tenemos ese dinero. No hay más. Se hizo pedimos estando en el 2015, no, te voy a contestar. En el 2015, cuando volvimos a entrar y entramos en equipo de gobierno Compromís y PSOE, se pidió un informe al arquitecto para ver si aguantaba ese muro, porque estábamos muy preocupados, como bien ha vuelto a señalar Rosella, porque no entendemos cómo a alguien se le ocurrió la genial idea de amontonar escombros hacia una pared, ¿vale? En aquel momento en el que se hicieron el derrumbe, se podía haber gestionado, por supuesto, porque uno cuando derrumba algo tiene que pensar qué hace con lo que derrumba. A lo mejor el problema fue ese, que no se gestionó bien en ese momento, ¿vale? Entonces, claro, nos encontramos el problema, por supuesto, pero como no tenemos... Y la gente que había ahí mal viviendo también, ¿no? La gente que había ahí mal viviendo también. Mira, José Manuel, ni José Manuel ni nada. Pero volvemos a lo mismo. Me parece increíble porque la gente se tiene de malas. Escucha, si el problema es escampar los escombros, si se pudo hacer en su momento, se puede hacer ahora también, ¿no? Si llevan 7, 8 años ahí, ¿no? Se pueden escampar. Lo que se tenía que haber hecho, te explico. Es propiedad privada. Lo que se tenía que haber privada. hecho, exacto. Es propiedad privada. Y ya que el ayuntamiento hizo una acción, debería haber mirado qué hacía con ese derrumbe. Eso es lo que debería haber hecho el ayuntamiento. Alcaldesa, si em permets, Raquel, José Manuel, lo que es que igual no yo digo espera un moment, perquè con la intervenció l'has fet jo
I espera, igual és que no m'has entès bé, perquè jo el que he dit és que se li recorde als propietaris que de la mateixa manera que quan se va fer el derrumbe se van ficar els escombros, que el derrumbe el feu l'Ajuntament en una zona, que ara siguen responsables per a fer-la escampar, perquè ho han de pagar ells. És una propietat privada i l'Ajuntament allí no podem... Però que se li recorde que quan l'Ajuntament va intervindre, al meu parer, no ho va fer bé, perquè evidentment els escombros no tenien per què haver-se amuntonat en una paret, se va fer d'aquesta manera, doncs igual, vull dir que equivocar-se tots se podem equivocar, però jo el que he dit que se feu una època de Fernando que a ells li va semblar bé, perquè van deixar que l'actuació es fera, evidentment, perquè si no no hauria pogut entrar a l'Ajuntament, que ara siguen solidaris a l'hora de llevar els escombros, perquè el que ha dit Jesús és que van a una a algunes coses i ara no els interessa anar a una. Quan se feu el derrumbe, sembla que sí que anaran a una i deixaran entrar a l'Ajuntament i que l'Ajuntament en aquell moment, al meu parer, no ho va fer bé perquè ja que havien deixat entrar les màquines, podia haver escampat almenys els escombros. Jo no dic que ho haver retirat l'Ajuntament, que això val quasi 1 milió d'euros i nosaltres, com a Ajuntament, no tenim per què fer pagar a la resta del municipi el que han de fer els propietaris d'aquesta propietat privada. No podem fer altra cosa. En aquell moment l'Ajuntament va actuar perquè va voler, que jo considero que dins d'una propietat privada no n'hi ha que actuar i gastar-se diners de la resta del municipi. No m'ha semblat mai que n'hi haguera que fer cap actuació en el parc dels militars i si hi havia persones malvivint, a lo millor de la manera que se'ls va tirar tampoc va ser la més adequada i no anem a retrotraumes a fa 7 anys perquè a mi, com a regidora de l'Ajuntament que era, me va fer vergonya de la manera que va actuar l'Ajuntament en aquestes persones que vivien allí. I hasta sí, perquè si tragam todos los trapos sucios, usa es mi vida. No, vamos a ver, yo estoy diciendo... Per a solventar problemes d'uns quants propietaris. I és el que se va fer en aquell moment. Tirar allò, gastant-se diners del municipi per a solventar problemes de particulars. Del municipi i de fora del municipi, que també hi ha gent que no és del municipi. No s'anem a gastar un duro, vamos, jo no estaré d'acord, mai en la vida, per a solventar-li les coses a uns quants veïns. Entenc que nosaltres com a Ajuntament hem de velar per el bé de tots els veïns i veïnes, no per els d'uns quants. I aleshores sí que estem preocupats per si se cau el mur a la via pública, perquè tindríem responsabilitat, però ja està. Habrá que buscar soluciones, ¿no? Claro que sí. Sí, que todos los veïns... Yo en su momento, de lo que sé, a mí no me pareció mal. Que ahora tú dices que, claro, si han amontonado los escombros en un sitio, no va a pagar el dueño de ese sitio todos los... Eso lo veo lógico lo que estás diciendo. ¿Me entiendes o no? Pues José Manuel, eso es lo que estoy diciendo, que se les recorde que la solidaritat és per tot el rato, no pa un rato, no? Saps? No pa una actuació sí y pa una otra no. El problema que está diciendo María José es que ahora van a una para unas cosas, pero para esto se lavan las manos porque en su trozo de parcela no están los escombros. Entonces, en esta parte no van a una y se niegan a pagar el esparcir esos escombros, el hacer esa acción. Es lo que está diciendo María José, que el problema es que cuando les ha convenido han ido a una y para estas cosas, pues que pague el que tiene los escombros en su parcela. ¿Vale? Ese es el problema. Se les va a volver a notificar a todos. De todas maneras, de este tema, el que sabrá más será Fernando y como no está, yo lo único que he dicho que en su momento hizo lo que hizo y a mí no me pareció mal. Y ya está. Si hay que decir algo, pues en un día que se lo dirá a él y que vaya y que lo arregle. O sea que, hombre, no, bueno, Fernando regidor. O sea, José Manuel, Fernando ja no és regidor d'aquest Ajuntament i ell ja no té res que dir en este plenari. Com a veí de qualsevol cosa, mira, ell pot fer el que vulgui, però com a regidor ja no. Ya no. O sea, yo no estoy diciendo como regidor. Escucha, yo no estoy diciendo como regidor, yo estoy diciendo que puede ir a un pleno y decir lo que él piensa, ¿no? Lo que él sabe, ¿no? Claro. Luego si pregunta, decirlo, ¿no? Sí, no, claro, en un pleno pueden decir lo que vulgui. Ahí, evidentemente, pero que además ese día no va a arreglar nada, pero también me sabe mal de que como ha salido el nombre de Fernando, que lo hizo en su día, lo hizo mal, igual para él lo hizo bien y para otros también lo hizo bien. Por supuesto. Y por lo menos hizo algo. Por supuesto. Les accions me recorden les seues declaracions lamentables, per cert, però bueno, això és perquè la memòria històrica fa algunes coses. I ja està, jo ne tinc prou, La veritat és que lo de la memoria... Bueno, yo creo que en este tema no vamos a llegar a un consenso, José Manuel. Claro, a lo mejor para ti sí, pero para otros no. Para todo el mundo no piensa igual.
Todo el mundo por lo eso, piensa por igual. eso. Es un tema que ahora mismo hay que arreglar y que la única manera que se puede arreglar es lo que hemos dicho, Hombre, pues que todos los vecinos... yo lo único que sé y que digo que muchos vecinos de este pueblo están hartos del tema del cuartel, de ratas y del daño que hay ahí y que habrá que buscar una solución. Pues que los propietarios tienen que poner la solución, como en las parcelas privadas, con donde crecen las malas hierbas, Pues etcétera, son los habrá que propietarios. habrá que obligarles o habrá que buscar alguna Claro, solución. es lo que se está intentando hacer desde entonces, José Manuel. Lo que estamos diciendo es, como no ha surtido efecto, hay que volver a notificar otra vez a todos que se tienen que hacer cargo de ello y que tienen que ser solidarios y pagar entre todos. Es que no hay más. Es que los escombros de ahí dentro son de todos, ¿vale? No hay más, no hay distinción. No es porque estén en esa pared, es de fulanito o menganito. Que eso es el problema que existe ahora, ¿vale? Que es a lo mejor lo que tú no conocías. Evidentemente, las acciones que realizara Fernando como alcalde en ese momento, por supuesto que él creería firmemente en ellas y por supuesto que las defenderá y contra ello, siempre, pues evidentemente, las opiniones de tanto nuestras como de Compromís, como de quien sea, pues son totalmente respetables, como fue respetable que Fernando la tomara en aquel momento. Por eso, ¿no? Pero como ha dicho que tal, pues yo he dicho lo que pensaba y ya está. No hay más que no hay ningún problema. Y otra cosita, hace 2 meses me dijisteis que los presupuestos de las empresas de las vallas del colegio y tal, que me ibais a pasar los presupuestos y no me habéis pasado nada. Sí, se ha hecho la contestación. Bueno, me ha llegado a mí con otras cosas que me habían pasado por llegado. registro de entrada, porque como me dijiste tú que lo ibas a pasar, pero en 2 meses no dijiste. Está hecha ya la respuesta, está hecha a fecha de además de hoy, que la hice ayer, vale. hoy la han hecho y me ha dicho Fabiola que mañana la recibirá Carmen con los presupuestos. Vale, pues después de 2 meses, el día de antes del pleno, vale. El día 25 de marzo tengo yo el registro de entrada que me ha dicho a mí y yo te lo contesto. Da igual 2 meses después. 25 de marzo hace 6 días. Ni para ti ni para mí. No, 6 días no. Me dijiste que me lo vas a pasar hace 2 meses y me las pasas hace. No, 5 cuando yo he días, recibido el registro de entrada, perdóname, yo. No, pero es que el registro de entrada, el registro de entrada lo hemos hecho porque hace 2 meses que dijiste que me lo ibas a pasar y no me las pasé, al final hemos tenido que hacer un registro de entrada. Eso es Jesús, la persona que vamos a la misma, que estoy con Rosella, que se piden las cosas y las paséis cuando las pasáis y si las pasáis. Aquí voy a romper una lanza hacia mí y hacia el equipo de gobierno. Escucha, generalizar en la vida siempre es malo y no voy a tolerar tampoco eso porque no es verdad. Y yo he contestado en tiempo y forma a todos, por ejemplo, en mi persona he contestado en tiempo y forma a todo el mundo y normalmente en muy poco tiempo. De hecho, te estoy diciendo que el registro de entrada es del 25, evidentemente yo recibiría ese registro de entrada el día 26, se me derivaría a mí y la contestación consensuada con Fabiola, etcétera, ya está hecho el registro de salida y mañana lo tendrá tu portavoz. Con lo cual, no digas que siempre se contesta tarde porque no es verdad. Pero escucha, si hace 2 meses que me dijiste en el pleno que me lo vas a mandar, yo resulta que yo no hago el registro de entrada porque se supone que si tú dices en un pleno que me lo vas a mandar, yo no hago ningún registro de entrada. Mira, al ver que no me lo mandas, que no me lo mandas, seguramente si te dije que yo te lo iba a mandar, me dijiste, no me lo apunté. Te llegará a tus manos los presupuestos de las empresas y la de las flores y no sé qué. Y en el pues pleno ya las tienes, porque no me acuerdo. Sí, pero entonces no digas que hace 5 o 6 días, hace 2 meses que en el pleno lo dijiste tú. Entonces yo confío te he vuelto a decir, madre de Dios. Mira, te he vuelto a decir que si te lo dije en el pleno que te lo iba a pasar y no te lo pasé, te pido disculpas porque no me lo apunté. Acertada. Y lo he contestado en 4 días desde que me ha llegado a mí. En fin, no hay más. En eso estamos de acuerdo. Pues ya está, es eso. No lo apuntaría. Como he dicho, lo de servicios sociales y tal. Hay cosas que a veces, sin querer con tanto, se me puede pasar, lo siento. Ok. ¿Alguien más? Pues cerramos la sesión ordinaria del día de hoy, de 31 de marzo. Muchísimas gracias a todos. Vienen unos días de asueto. Cuidaos mucha tranquilidad y mucha precaución, ¿vale? Nos volvemos a ver pronto. Yo de momento vacunada, o sea que no tengo... Hay que ver, sí. Bueno, vacunar casi